Buenos días, good morning, Sabah al-Kir, bonjour, ni hao, Sabah al-Jair. Bon dia. Bon dia, molt honorable president del Parlament, diputats, diputades, familiars dels presos i exiliats que avui ens acompanyen, candidat Torra, senyores i senyors. He volgut començar saludant-los en 7 idiomes, segur que molt mal pronunciats, 7 idiomes dels que es parlen cada matí als nostres carrers, a tot arreu, a Palafrugell i a Sant Vicenç dels Horts. Són la diversitat i la riquesa de la gent d'aquest país, dels ciutadans de Catalunya. Som un poble de pobles. Som una nació on hi cap tothom. Pobles, alguns d'ells que són aquí des de fa 600 anys, com el poble gitano. Altres que només fa unes dècades, d'altres des de fa molt poc. Són catalans perquè en aquest país converteix en catalans tots aquells qui volen viure i volen formar-ne part. És això el que som, és això el que volem ser. Un país construït des de la diversitat de la seva gent. No ho entenem de cap altra manera. La diversitat ens fa rics com a societats i més preparats per al món globalitzat. La diversitat ens engrandeix com a poble i ens fa més forts a l'hora d'emprendre el camí de la llibertat. Com a partit i com a grup parlamentari ho intentem reflectir cada dia. També ho voldrem fer en les nostres decisions i en els nostres àmbits en aquest govern que començarà demà. Aquest país l'hem construït entre tots, a base d'arribada de moltíssima gent d'arreu del món. Primer de l'estat espanyol i darrerament amb l'arribada de persones de totes les regions i continents del món. I tots són ciutadans de Catalunya i desitgen un país més just i més pròsper i més culte. Sí, més culte, perquè més culte també és més lliure. ERC ha sigut i continuarà sent, ara també des del govern, la garantia que aquesta diversitat es posi en valor cada dia i es vetlli pels drets de tota la ciutadania, permanentment. Per nosaltres, la lluita social és absolutament indestriable de la lluita per la llibertat. La república és l'eina, l'objectiu inicial i imprescindible per construir una societat més justa. El nostre objectiu, l'objectiu d'Esquerra des de fa 87 anys. I la lluita social, l'aposta per les polítiques socials, és la millor manera de treballar per la república i també de fer nous republicans. Això és el fer república que portem tants dies defensant. Treballar des del govern, des del Parlament, des dels ajuntaments i des de tots i cadascun dels espais per esdevenir una societat moderna i capdavantera. Una societat referència per la seva lluita pels drets civils, pels drets socials. Una societat més justa, que garanteixi la igualtat d'oportunitats a ciutadans lliures. I cada vegada som més els que sabem que dintre el Regne d'Espanya això no serà possible. Treballar per la república és treballar per aquests objectius socials i posar final a una etapa fosca. Polítiques socials per fer república i república per construir entre tots una societat millor, amb els valors republicans de sempre, llibertat, igualtat i fraternitat. Treballant junts per una societat que encari conjuntament els reptes de futur, sumant diferències, però sobretot, mirant a l'horitzó que hem de construir entre totes i entre tots. I fer-ho amb el govern i des del govern, tal com Esquerra Republicana fa mesos i mesos que reclamem. Un govern ens fa més forts i ens col·loca en molt millor posició per ajudar la nostra gent. Ens hem sentit sols en molts moments reclamant-ho, però que ningú entengui això com una queixa. Al contrari, estem molt satisfets de trobar-nos avui aquí en disposició i amb la majoria suficient per fer-ho, per fi, realitat. I fer govern amb ganes de treballar des de la diversitat i per la diversitat. I en aquest punt vull agrair i destacar les paraules de disculpa del senyor Quim Torra. Haver-ho fet avui i aquí, abans d'assumir el càrrec, l'honora. És valent i no fa riure. I ens permet encarar el futur amb optimisme i convençuts que sabrem treballar junts per construir molt millor, una societat molt millor i un futur molt millor per tots els catalans. Un dels primers reptes que tenim, òbviament, és fer front a la repressió, la vulneració de drets fonamentals permanent a Catalunya. Cal batallar amb tota la contundència,
tota la determinació perquè les persones avui empresonades, perquè les persones avui a l'exili, persones innocents que són culpables només d'haver seguit el mandat del poble i haver fet un referèndum, puguin tornar a casa amb les seves famílies. Hem de treballar també perquè es puguin escriure llibres lliurement, per poder posar les lletres que vulguem a les nostres cançons, per agafar el Twitter i exercir-hi la llibertat d'expressió, perquè el dret de vaga i el dret de protesta estigui garantit i perquè els colors i els llaços no es tornin a prohibir mai més. Volem un país on la llibertat surti de la presó i la corrupció hi entri d'una vegada. Una societat on l'Oriol, la Carme, la Dolors, en Quim, el Jordis, en Josep, en Raül siguin a casa i l'Urdangarín, en Rato, en Bárcenas i en Millet siguin a la Garjola. Un país on el feixisme no tingui fundacions ni pugui anar intimidant pels carrers alegrement. Un país on la policia no pegui la gent que vol votar o persegueixi les idees polítiques. Un país on no persegueixin les urnes. Avui, la república és l'única manera de garantir els drets polítics, col·lectius i individuals de tots els ciutadans de Catalunya. Si volem la independència és perquè volem viure en democràcia. I per això cal que fem front comú tots els demòcrates de l'estat espanyol. La configuració d'un govern és també la manera d'institucionalitzar el conflicte. El govern ha de ser una eina més per combatre la repressió. Per això també vam fer la proposta dissabte de crear l'Oficina dels Drets Civils i Polítics per analitzar totes les vulneracions de drets, que treballi per frenar aquest feixisme desfermat als carrers. També caldrà seguir treballant des de la majoria republicana per continuar creixent. Volem seguir construint una majoria sòlida i incontestable a Catalunya a favor de la república. Volem convèncer cada dia més gent, també a través de l'acció de govern. Cal fer polítiques progressistes i posar el govern a disposició de la gent. En contrast amb un estat que no ho fa, un estat que utilitza el govern contra els seus ciutadans. També cal que tothom pugui participar de la construcció del país. Volem parlar amb tothom i escoltar a tothom. Proposem, en línia amb el que deia també el candidat Torra, un gran diàleg de país amb vocació constituent. Volem escoltar a tothom, que ningú se senti exclòs de la construcció d'un país més lliure. Serà un dels primers grans reptes i el principal serà trencar barreres. De res serviria un diàleg entre els 2 milions de ciutadans que ja estem convençuts que sense república no hi ha futur. Cal arribar a tothom, a cada racó de Catalunya, a cada barri i a cada poble. Escoltar i parlar amb tothom i que tothom hi digui la seva. Només així, aquest diàleg podrà ser fructífer i ser realment una base per un procés constituent. Un país que nosaltres el volem i l'exigim amb igualtat d'oportunitats per tothom. Un país feminista, un país ecologista, un país que respecti els drets dels animals, un país amb els valors republicans com a principal carta de presentació. Com hem apuntat els darrers dies, també haurem de seguir lluitant en el front judicial internacional. Del front judicial internacional no en tinguin cap dubte, arribaran bones notícies. Serà l'avantsala de quan el cas català arribi al Tribunal d'Estrasburg. Que no ho dubtin, hi arribarà. Finalment, cal que aquest govern i la societat continuïn caminant de costat. La mobilització al carrer, sempre cívica, sempre pacífica, ha estat i ha de continuar sent una de les potes fonamentals, a partir dels principis de desobediència civil, des de la pau i per la pau, però amb determinació com cada 11 de setembre, com l'1 d'octubre i com el 3 d'octubre. Així doncs, per combatre la repressió i vulneració de drets, però alhora construir el país que volem, el primer que caldrà fer, i avui n'estem fent el pas més important, és recuperar les institucions del país. Tenim el Parlament i avui, ara ja sí, tindrem la primera peça per recuperar el govern. I ens caldrà, doncs, a partir d'ara i amb aquest govern, treballar en tots els fronts que destacava dissabte i que he tornat a destacar avui. Els repasso: front democràtic, ampliació de la majoria social, internacionalització de la causa i mobilització ciutadana al carrer. La república
És la nostra oportunitat de fer un país millor. Com deia ahir mateix en Pere Aragonès, la república serà socialment justa o no serà. Serà integradora i inclusiva o no serà. Serà oberta i transversal o no serà. És fent república amb la força dels fets, seduint a tothom, explicant-nos bé, abraçant a tothom, que eixamplarem encara més la base social. En definitiva, la república és a la vegada una més de les lluites que hem compartit fins avui, però també la síntesi de totes elles. I l'oportunitat també per garantir-ne la seva efectivitat. Per això ara us esperem i us necessitem, els que encara no hi sou, al nostre costat. Tots aquells que heu estat en altres lluites també heu de ser-hi ara. De la mateixa manera que els i les republicanes som a les vostres lluites. Això va de construir un país millor entre totes i tots, a favor de tothom, en contra de ningú. Som els hereus dels que van proclamar la república als anys 30, dels que la vam defensar davant el feixisme. Som els fills i els nets dels que es van exilar o patir la dictadura. Som nets dels que van haver d'aixecar barris sencers amb les seves mans, dels que van haver de posar els claveguerams al carrer. Som fills dels que van lluitar per l'ensenyament a Catalunya i perquè aquest ensenyament fos en català. Som fills dels que van garantir l'igualtat d'oportunitats per a tots els ciutadans. Vam ser junts al carrer a Sant Boi el 76 quan cridàvem llibertat i formem part dels que vam recollir signatures a favor de l'avortament lliure l'any 79. Som els de l'Assemblea de Catalunya, els de la tancada dels caputxins. Vam treballar plegats per defensar les persones sense papers a l'Església del Pi. Som els que vam acampar pel 0,7% i els que vam plorar per Sarajevo. Hem lluitat sempre junts perquè tothom estimi com vulgui i estimi a qui vulgui. Som els que creiem que totes les persones són iguals, neixin homes o neixin dones. Vam cridar plegats no a la guerra. Vam lluitar junts contra el transvasament de l'Ebre. Vam sortir al carrer per dir que volíem acollir. Vam fer possible l'1 d'octubre i vam sortir junts al carrer el 3 d'octubre. Som els que vam sentir amb incredulitat, amb por, amb ràbia, les paraules amenaçadores d'un monarca que ja no ens representa si és que ens havia representat mai. I ara no ens podem aturar ni ens podem dividir. Si hem compartit una i 1000 lluites, totes per construir un país millor, ara només hi ha una via, lluitar per la república. Perquè defensar la república és defensar el país, és defensar els grans consensos que hem aconseguit fins avui. Perquè el que avui està en perill és el model d'escola catalana que va néixer als 80 a Santa Coloma de Gramenet. Un model d'èxit i un model de consens. I també, i molt especialment, tots i cadascun dels professionals, dels mestres que el fan possible. Aquells mestres que entren cada dia a l'aula per ajudar i ensenyar als nostres fills. Professionals que un dia i un altre són assenyalats i posats en qüestió quan el que fan és per treballar per la gent d'aquest país, com els Mossos d'Esquadra, com els treballadors dels mitjans públics, com els bombers, com els metges, com el personal sanitari. Som al seu costat, com sempre, per ells i per la seva feina. Per tots ells i per tots els ciutadans, avui fem un pas molt important. Recuperar la Generalitat de Catalunya. Recuperar-la per tornar-la a posar en mans dels ciutadans de Catalunya. Per poder ser al costat dels treballadors públics. En definitiva, per tornar a posar en marxa el país una altra vegada. Com vam dir dissabte, volem fer govern per fer república. Ara és el moment de reprendre la iniciativa, de l'acció política, de fer avançar el país. Un govern que haurà de ser per força de resistència. Un govern que serà combatiu, perquè continuarà tenint al davant la repressió d'un estat absolutament deslegitimat, que avui ja torna a amenaçar-nos un altre cop amb el 155, d'un estat acomplexat per la doble derrota, de l'1 d'octubre i del 21 de desembre. I davant d'això, nosaltres, autoexigència. Ens exigirem cada dia que sigui un govern solvent, competent, preocupat per la cohesió social i que garanteixi les llibertats i la justícia social. Cal que tots els sectors d'aquest país notin l'alenada d'aire fresc que serà la recuperació del govern i reemprendre el rumb, aturat com a conseqüència del 155. Com ja hem anunciat, caldrà posar en marxa un pla per analitzar totes les conseqüències d'aquest 155.
per immediatament després refer tot allò que l'Estat s'hagi encarregat d'aturar, de boicotejar, d'eliminar. Per això creiem fonamental situar la lluita social al centre de tot. Tenim deures socials que no poden esperar. I n'enumeraré només uns quants, tots coincidents amb la proposta del candidat. Desplegar la renda garantida, posar en marxa el Pla Integral contra la pobresa energètica, impulsar l'acord estratègic contra el sensellarisme, garantir, malgrat el Tribunal Constitucional, l'accés universal a la salut. Tothom ha de tenir el dret a ser atès. Els immigrants també, senyors de Ciutadans. Defensar, protegir i impulsar el model d'escola catalana. Exemples de polítiques urgents, en algun cas pendent, en molts d'altres interromput pel 155. També en l'àmbit econòmic i, malgrat els èxits recents dels darrers mesos, cal un nou impuls. Cal entomar definitivament el repte de reformar l'ICF per avançar en una proposta de banca pública catalana. Cal arrencar un pla de xoc contra la precarietat laboral o entomar per fi el repte de la formació professional dual. Volem, per això, i com vam dir dissabte, avui donarem suport al candidat Quim Torra. Volem liderar conjuntament amb els companys triats per Torra aquest executiu. Posarem el nostre capital polític, organitzatiu i personal al servei d'aquest projecte compartit, per seguir treballant per fer realitat la república des de tot arreu on siguem presents. Seguirem sent el soci més fidel del poble de Catalunya, com ho som des de fa 87 anys. I ho farem amb més força que mai, pel camí ja recorregut, perquè hi som més a prop que mai, perquè és l'hora de la victòria. Una victòria que serà per tot un poble, sense exclusions. Quan guanya la república, guanyem tots. I no vull acabar sense recordar presos i exiliats. Ells han liderat i han fet possible que avui siguem aquí. Fem-ho per ells i per les seves famílies que avui ens acompanyen. Donem-ho tot per culminar la feina que tant ha costat, per l'1 d'octubre, pel 3 d'octubre i pel 21 de desembre. No ens fan por, nosaltres no ens rendim mai. Persistim, persistim, persistim i persistim. Persistim i seguim lluitant per ser, com el 1640, com el 1714, com l'any 36, com el 39, com el 78, com el 81. Persistim per guanyar la llibertat. Perquè, com ens diu l'Oriol Junqueras ben sovint, les qüestions importants a la vida, com la llibertat, la dignitat, la justícia, la democràcia o la independència d'aquest país, no es demanen. Es guanyen a les urnes i es defensen des de les institucions i des de cada un dels racons d'aquest país. També des de les fàbriques, de les universitats, de les entitats socials o els sindicats, com tornarem a fer una altra vegada a partir d'avui. Fins a la victòria sempre. Visca Catalunya!